S'acaba l'agost i amb ell les vacances. Després de setmanes de descans, els comerços tornen a obrir amb normalitat i els seus treballadors recuperen la rutina. Botigues, cafeteries i serveis de proximitat reprenen l'activitat per atendre uns clients que també retomen la vida quotidiana després del període estival. A sobre, de moment, bé, la faeneta es veu prou bé, perquè com este any molta gent no se n'ha anat, doncs la faeneta està prou bé. La veritat que si hem tingut prou faeneta, no ens han parat en tot el matí, la veritat que molt bé, content. Com nosaltres de normal, els festius, no obrim vísperes, però no festiu, entonces molt bé. Perquè com sé que tinc tots els festius igual com si fos al col·le, entonces estic molt bé. Alguns amb menys ganes que altres, però la majoria té la mirada posada en la rutina. Pues la veritat és que moltíssimes ganes, perquè he tingut com 2 setmanites de vacances, entonces ja tornar a la rutina, tindré com un horari establit i prou. Jo torne de vacances molt bé, molt descansar, molt relajar i bueno, ha costat un poquet, però a la vegada és gratificant perquè ha tornat a veure les meves companyeres, els meus clients i molt bé tot. Per altra banda, les papereries preparen la tornada a l'escola amb l'arribada dels llibres i material escolar i amb un augment notable de clients que busquen tindre tot a punt per a l'inici de curs. Nosaltres tenim una tenda, com ja vegeu, és xicoteta, no? Aleshores, el que fem és una transformació total. Segons l'època de l'any, ara estem dedicats a la papereria, que també som papereria, i a matèria escolar i als llibres de text. Entonces, reduïm una miqueta el fons editorial habitual en la botiga, no per això no perden de ser àgils i donen el servici del que faci falta, però la fisonomia de la tenda canvia, no? Ara està dedicat a la volta al col·le. Nosaltres no finiquitem campanya fins que no donem el servici a l'últim client que pugui vindre. De fet, n'hi ha matrícules que per qüestions de, no sé, de trasllat dels pares o perquè arriben al CIRAN més tard. L'any passat, per exemple, a novembre encara estaven venent alguns llibres de text. No? És a dir, nosaltres tornarà a canviar, a finals d'octubre tornarà a canviar la fisonomia de la botiga, dedicat ja a la campanya de Nadal i tot això, i a escoles oficials d'idiomes, etc. Però el servici el donem igual, nosaltres venem llibres de el que ens demanen. Amb la mirada posada en la rutina laboral i comercial, setembre arriba marcat pel retorn de la normalitat. Després de setmanes de descans, els treballadors reprenen l'activitat i els carrers tornen a omplir-se de gent que recupera els seus hàbits quotidians. En paral·lel, les papereries donen la vuelta al col·le. Entre llàgrimes i tristesa per acomiadar-se de les vacances, la il·lusió d'encetar una nova etapa es converteix en el punt de partida. Els comerços es reactiven, els centres educatius ultimen detalls i, en definitiva, la vida quotidiana reprèn el seu ritme habitual.